Molts serveis d'emergència s'han mobilitzat d'arreu de les comarques fins al País Valencià. És el cas també de veïnes i veïns de la comarca de l'Anoia. Concretament, ens acompanyen avui a l'informatiu dos veïns que han estat sobre el terreny. Saludem a Miquel Àngel Aguilar, de l'ADF dels Prats de Rei, i també a José Maestre, de l'ADF de la Torre de Claramunt. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé, molt bé. Miquel Àngel, torneu a ser ja a la comarca de l'Anoia? Us trobeu a les vostres poblacions? Sí, vam arribar ahir al vespre, des de que doncs, vam marxar el divendres al matí, de matinada, a les 6 del matí vam anar cap allà. Jo vaig anar juntament amb els ADFs de la Torre de Claramunt i bueno, sí, hem estat allà aquests 3 dies a tope. José, expliqueu-nos com us organitzeu, en quin moment us mobilitzeu des de la comarca de l'Anoia per poder anar a ajudar a la zona afectada al País Valencià. Bueno, en principi, nosaltres, a través d'un canal de Telegram que tenim des de suport d'ADF i des del secretariat, ens van enviar, ens van ficar dintre i van demanar a tots els que eren voluntaris perquè poguessin tenir la disponibilitat i que podien anar cap allà. Llavors, a partir d'aquest moment, el dijous tarda, sobretot, nit, diguem així, al final es va decidir que muntaríem un comboi per sortir a primera hora del matí a les 7 en direcció cap a València. Si no recordo malament, anàvem aproximadament uns 106 voluntaris i uns 40 vehicles aproximadament. Com us equipeu? Quan parleu de comboi, com ens ho hem d'imaginar? Com marxeu des d'aquí? A veure, si tenim que imaginar que de moment nosaltres vam, a part de l'equipament EPI, evidentment, i tot el tema d'equipament de vehicles, que portem motobombes, bombes d'aspiració, motoserres, tot el que seria l'equip que diguem que fem servir amb treballs forestals, més a més tot el tema de vehicles de petits, diguem tipus picats, tipus tot terrenys, això van afegir també algun vehicle particular de companys d'ADFs que eren vehicles de tot terreny, per poder fer arrossegament de vehicles, amb cordes, tot el que van creure necessari per fer la nostra tasca i vam fer una concentració a Vilafranca i a partir d'allà vam començar el camí cap a València. En principi vam anar a un lloc que s'havien demanat, que era l'Ajuntament de Picanya, que s'havien posat en contacte amb el secretariat a través d'un canal, no sé quin va ser el que va fer, demanar o es vam oferir, i vam arribar a Picanya amb el tema del Cicot, que van muntar el secretariat i la nostra organització, i una vegada a ubicació van començar a repartir les tasques a fer, van valorar que es tenia que fer el més urgent, es va repartir en 3 sectors, diguem d'alguna manera, per gravetat, i a partir d'aquí doncs, van començar a treballar durant tots els dies, totes les hores com van poder, i ajudar el que vulguem dir. La nostra, diguem, forma de pensar doncs, és ajudar a tota la gent en el que podem. Esmentaves Picanya. Miquel Àngel, en quines altres poblacions heu estat? Bueno, hem estat també als redors de Paiporta, però hem estat més que res, ens hem enfocat en Picanya, perquè hi ha molta feina a fer, falta molta ajuda encara, i els dies que hem estat nosaltres hem fet moltíssima feina. I bueno, la gent, doncs, superagraïda. Ja ho veus, ja ho pots veure amb les imatges, que està tot encara, que hi falta molta feina per fer. I bueno, ja ho veus. Estem veient imatges en diferents mitjans de comunicació de quina és la situació, però vosaltres, que heu estat sobre el terreny i que heu pogut ajudar i ho heu vist en primera persona, expliqueu-nos què us heu trobat. Molt agraïda, moltíssim, molt agraïda. Estàvem allà doncs, traient fang, desclavant cotxes a base de pala, a base també d'un company nostre de Balsareny, que va vindre amb el seu cotxe particular arrastrant els cotxes per poder-los apartar i poder netejar doncs, tota l'enfanguinada de sota i tornar-lo a ficar al puesto. I doncs, et trobaves que hi havia canalla de 10-12 anys que et venien doncs, amb pales, amb escombres, que et volien donar un cop de mà. Volien ajudar, però en qualsevol carrer, en qualsevol zona de Picanya. Tot, o sigui, gent, tant com canalla com gent gran i això. Molta gent voluntària mirant d'ajudar perquè és tal catàstrofe que tothom s'apunta a ajudar-nos.
Al final, solidaritat estem veient també aquests dies, no? Amb tothom com surt al carrer a intentar ajudar, i de fet en un dels vostres vehicles veu trobar una mostra d'aquest agraïment cap a vosaltres, no? En forma de clavell. Correcte, sí, va ser un gest que va ser preciós, va ser molt maco. Després d'haver vist el que has vist i d'haver treballat el que ja portàvem treballats en aquell moment, veure un clavell al palabrises del vehicle nostre va ser un gest que, bueno, molt emocionant i molt d'això. Quan anàvem amb el cotxe passejant també per del poble, això, la gent ens aplaudien emocionats, se'ls hi queien les llàgrimes a la gent i vinga, i vinga, i anem, i va, no sé què, i ens donaven molts ànims, i només de veure ja tot això, ja veus que fas molt bé en anar-hi i en ajudar amb tot el que es pugui. Amb el que es pugui, José, com s'organitza aquesta ajuda? Una vegada arribeu allà, com es coordina sobre el terreny tot plegat? A veure, nosaltres, com a organització de defensa forestal, ja tenim, diguem, instaurat un sistema d'organització pròpia en la que tenim la gent que de control, a part d'això també tenim el que seria el secretariat, i des del mateix secretariat ja tenim un pla d'actuació en el qual ja tenim definit quin tipus d'actuacions podem realitzar i com hem d'organitzar-nos. És una estructura que portem molts anys treballant amb això, s'intentem cada any millorar-la i tot el que puguem ajudar en quant al tema de qualsevol cosa, sobretot tema d'incendis, pues, no sé com dir-ho, és el, bueno, el que podem fer. El tema allà, com vam arribar, va ser, el primer de tot, va ser el primer contacte amb l'Ajuntament, que va fer tot el tema de secretariat, es va muntar un CICOT, que és el centre d'IO dintre del món, i a partir d'aquí pues, es va valorar quines zones, com havia dit abans, es podien actuar, què podien fer, es podien fer, què necessitava sobretot la població, i a partir d'aquí, pues, entre els mandos, diguem, d'alguna manera, que tots són voluntaris, s'ha de recordar, pues, s'estaven reparant i com tot. Sí, al final és intentar ajudar el màxim que puguem i en el mínim temps possible, perquè aquesta gent, la veritat és que ho està passant molt malament, necessita molta ajuda, no tant potser de mà d'obra que no estigui especialitzada, diguem, sinó d'un altre tipus d'ajuda, ajuda més de maquinària pesada, ajuda de neteja, ajuda de, sobretot ara amb el tema de que les fangs, de retirar-lo el més ràpid possible, i bueno, n'hi ha molta gent que ha perdut tot i que necessita també pues, mantes, coses, però a poc a poc la gent del poble s'està organitzant per si mateixa, però el que necessiten és per tota la població, no només aquesta. Pot veure aquesta falta de maquinària que es necessita sobre el terreny per poder avançar amb aquestes tasques? Com has dit, perdona, que no t'he escoltat bé? Us comentava si heu pogut veure sobre el terreny que falta maquinària per poder anar avançant, sí, amb les tasques de neteja. Quin tipus de maquinària? Tipus de maquinària, doncs, fan falta pales, que ja n'hi ha, algunes actives i això, però hi ha molts carrers que avui dia encara estan molt plens de fang i amb els cotxes per allà atrevessats un pujats a sobre l'altre. Fa falta molta feina encara de treure mobles, tots els mobles que s'han mullat. És que en qualsevol carrer estan tots iguals. Estan tots amuntonats allà fora i fa falta molta feina encara per fer. I estem sentint aquests dies també la importància d'anar ben equipats pel que fa a mesures d'higiene i seguretat, també mascareta, guants, parlem-ne. Sí. A veure, parla tu, Miquel, perdona. Parla tu, José. A veure, en principi, evidentment, una vegada que han passat els primers moments d'aquest tipus de tragèdia, s'ha de tindre tot el tema d'EPIs, però, evidentment, clar, encara n'hi ha una quantitat de fangs que, vulguis que no, doncs, porten problemes, poden tindre, virus, bactèries, i la gent tindria que anar equipada. N'hi ha, evidentment, una ciutat amb una part, una escombra, però poca gent porta guants, molt poca gent portava botes, evidentment ningú està preparat per una cosa així, però des del nostre equipament propi d'EPIs portem de tot, normalment ja estem preparats per això, però sí, per això és l'urgència de la retirada, sobretot dels escombros que n'hi ha, dels vehicles, del fang, i és la necessitat que tenen ells. No tan mal.
no ho podem ficar, diguem. Sembla que estem perdent el so amb el José. Miquel Àngel ens explicava això, la importància d'anar ben preparats per fer front a aquestes tasques. Sí, és el que deia el José, que, bueno, que sí, preparadíssims amb botes, mascareta, guants, sobretot. I, bueno, clar, és el que diu ell, que hi havia gent que no portaven botes perquè, clar, no s'està tampoc preparat, diguem, a una situació així. Però, bueno, nosaltres sí que anem preparats per qualsevol tipus de situació, perquè nosaltres portem inclús el nostre equip de DF, hi ha algun metge, hi ha metges, hi ha gent que treballa en l'hospital, i tenim electricistes, tenim gent doncs, que estem preparats doncs, per fer front a una mica tot. L'Àngel, avui coneixem el vostre testimoni. Vosaltres ja sou a la comarca de l'Anoia. Hi ha anoiencs encara sobre el terreny treballant? Em penso que sí. T'ho podria confirmar en un moment, però em penso que sí. Tu, José, ho saps, això? Crec que hem perdut la connexió amb el José. El que sí que... El tornem a tenir aquí. José, li demanava al Miquel Àngel si segueix havent veïns de la comarca de l'Anoia sobre el terreny a la zona afectada, al País Valencià. Jo, constància, ara mateix, tenim, evidentment, el que s'ha fet encara muntat. Sé que n'hi ha voluntaris, no sabria dir-te avui, a dia d'avui, la quantitat de voluntaris, però com a mínim hi ha d'haver uns 40 efectius mínim encara nostres allà. I durant aquesta setmana n'hi ha intenció de fer dos convois de baixada, que jo tenia constància, de baixada d'ajuda humanitària, i pel cap de setmana següent s'està organitzant ja dintre del secretariat baixar una altra vegada, una tongada més d'una altra línia, bueno, un altre convoi de vehicles i personal. També tenim que esperar que, evidentment, veure quin tipus de necessitats tenen i quin tipus de treballs podríem fer i on podríem aportar. Però sí, s'està organitzant. Per tant, veiem doncs, que aquesta ajuda per part de la comarca de l'Anoia segueix. Miquel Àngel, José, gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu de Canal Taronja Anoia. Gràcies per explicar-nos el vostre testimoni de com heu vist la situació sobre el terreny i seguirem ben pendents de tota aquesta ajuda que segueix sortint de la comarca per ajudar els veïns del País Valencià. Gràcies a tots dos.